Què ens passa moltes vegades? Ostres, és que a mi m'agraden els donuts de xocolata i m'agraden els donuts de crema. I si trio el de xocolata i en veritat el que volia era el de crema? I si trio el de crema i en veritat m'agradava el de xocolata? Teniu ganona, Us veig la cara, us veig la cara. Doncs què ens passa moltes vegades? Ens agraden coses molt diferents i és molt difícil triar. Jo us proposo un petit joc molt ràpid que diu: imaginem-nos una persona que em diu: Carles, és que a mi m'encanta la medicina, però també m'agrada l'esport i són dues coses diferents. No sé què vull estudiar, no sé què vull fer a la vida. Siguem creatius, obriu portes. Pensem, què puc fer? Per què no faig medicina esportiva? M'agrada la ciència, investigar i tal, però també m'agrada el teatre. Què faig? He de renunciar a la meva passió de tota la vida, que és el teatre, perquè l'altre sembla que sigui més seriós? Què puc fer? No passa res. Divulgador científic. O tècnica en escenografia. Sabíeu els mags, per exemple? Algú coneix el McLaren aquí? Aquest senyor té equip de gent, químics, físics, informàtics, que els ajuden a dissenyar els seus jocs de màgia. Fa falta gent així. S'agafa la idea, perquè podria parlar mitja hora d'exemples, però s'agafa la idea. No renuncieu. Us deia el Màrius abans, teniu passions diferents i intenteu juntar-les d'alguna manera, perquè si perdo la meva part artística, potser no seré feliç com a investigador. Però si perdo la part científica, igual no seré feliç com a actor. Intentem combinar-ho. Sí? S'ha entès? L'última, cas real. Això era un noi de segon de batxillerat. Carles, estic molt perdut, m'agrada l'esport, m'agrada la psicologia, m'agrada molt viatjar, però crec que m'has donat ja la solució. Vull ser psicòleg d'un equip esportiu professional que em permeti viatjar pel món. Home!